Doncs jo soc l'Àngela Barroman i el títol ha canviat i és servidor de corrents d'àudio i vídeo basat en programari i formats lliures. El meu tutor és en Xavier Giró i avui en dia tots els sistemes analògics anteriors ara estan passant a digital, com abans era els carrets de fotos i tot això. Llavors amb la televisió està passant el mateix. I llavors estem entrant amb la televisió digital terrestre, amb la TDT, però és aquest l'únic futur que hi ha de la televisió digital? Doncs hem vist que no, que també pot anar per Ethernet, per internet, i tenim dos... i poder-lo des de casa, poder veure la televisió connectat només amb un PC a internet o a la feina, o podem veure la televisió on sigui. Existeixen dos mètodes per poder veure aquests continguts, el que és en temps real, o sigui, el que és en directe, que és com actualment es veu la televisió avui en dia, o amb continguts de demanda, on és el client el que escull el que vol veure. Els mètodes de difusió que hi ha actualment, doncs tenim l'Unicast, on tenim un servidor i un únic client, on l'ample de banda que dedica el servidor és tot cap a un únic client. El cas del multicast és gairebé el mateix, l'únic que en compte d'un client tenim més d'un client i per tant a mesura que augmentem els clients l'ample de banda va augmentant i això arriba a ser un problema. Llavors existeix la tecnologia, el mètode de difusió peer-to-peer, on cadascun dels clients es converteix a servidor el mateix i per tant d'aquesta manera anem ampliant l'ample de banda i per tant així podem millorar la difusió sense col·lapsar la xarxa. El programari que he trobat amb el mètode d'Unicast multicast, perquè el consideraré igual, perquè de fet considero igual que es connecti un únic client que es connecti varis, doncs són aquests tres programes, són l'Icecast, el Shoutcast i el Videolan. I l'Icecast és programari lliure, és un projecte de la Chip ORG Foundation i necessita un programa extern que li enviï el corrent que nosaltres volem servir. I ens permet accés web als corrents, que això és un avantatge. Després el Shoutcast està desenvolupat per Nullsoft i només permet l'enviament d'àudio en temps real i es pot llegir des del Winamp, l'iTunes o el Windows Media Player. El Videolan, en aquest cas, és un programa més complex perquè ens permet l'enviament i la recepció de continguts d'àudio i vídeo i és programari lliure i ens permet, a més, crear corrents des d'un arxiu, un disc o una webcam i també tenim l'avantatge que és multiplataforma, per tant funciona tant amb Linux com amb Windows com amb Mac i també és multilingüe perquè està traduït a gairebé totes les llengües. Aquí tenim una taula comparatòria on aquí veiem l'Icecast i el Shoutcast i el VLC, que en aquest cas l'Icecast i el Shoutcast són servidors que els dos necessiten un client extern que els envia els corrents d'àudio o de vídeo. I aquí veiem les codificacions d'àudio i de vídeo que utilitzen i les plataformes disponibles i si estan oberts o tancats. A continuació es presenta el programari per difusió peer-to-peer, on s'ha trobat tot aquest programari, que ara aniré comentant així per sobre cadascun. L'Octoshep és un connector que és de codi tancat i està programat amb Java i el que permet és una connexió, és un gestor de les connexions dels corrents i llavors aquest gestor t'envia la corrent cap al teu reproductor que tu vulguis. Llavors després el Shopcast incorpora un protocol propi que és el SOP, que és un protocol de comunicacions que l'han produït ells mateixos, però incorpora també una guia de canals, per tant és molt fàcil trobar tots els canals disponibles perquè els tens allà al costat del programa, però únicament funciona amb Windows. Després el FluMotion aquest està creat per l'empresa Fluendo i està alliberat sota llicència GPL. I incorpora unes eines d'administració gràfiques intuïtives. L'únic problema és que per poder fer-lo servir s'han de contractar els serveis a Fluendo aquest, a l'empresa aquesta. Llavors
o sigui, és lliure però s'han de contractar els serveis. En el cas del Peercast és de codi obert i també tenim accés web als corrents i si l'instal·lem a Windows tenim la possibilitat de tenir aquest programa, l'OGG Cap Broadcaster, que l'incorpora el propi Peercast, que ens permet difondre dispositius de vídeo directament, només molt fàcilment. Ja fa directa la connexió entre el Peercast i el seu programa. El Cubecast, aquest programa conté dos programes, un que es fa de Peer, que és el que fa que rebis el corrent i l'altre i que a la vegada l'estiguis enviant, i el Tracker, que és el que manté les connexions que hi ha a la xarxa. Per tant, aquest ha d'estar un servidor sempre engegat perquè controli qui hi ha a la xarxa i qui conté cada paquet. I és un programa que encara està en desenvolupament i encara no es sap ben bé com funcionarà. El Zatu és un programa que acaba de sortir ara mateix, fa 4 dies a Espanya, i és de codi tancat i funciona per totes les plataformes i incorpora només els canals de televisió. I també es basa en les regions, per tant aquí a Espanya només podem veure les televisions nacionals, no podem veure d'estrangeres, encara que el programa conté les televisions estrangeres, però aquí per llicències només es poden veure les nacionals. I l'iShare és de programari lliure, és un projecte de la ChipORG Foundation i és com l'IceCast que hem vist abans, però en aquest cas està basat en el protocol BitTorrent, per tant ens permet el peer-to-peer. I també tenim accés web als corrents, però tenim el problema que encara està en desenvolupament i tampoc sabem ben bé cap on tirarà, però sembla ser que serà prou semblant a l'IceCast, però en el cas de peer-to-peer. Aquí trobem la taula on es compara, igual que abans, tots els programes que hem vist. I per veure quins són els requeriments que nosaltres necessitàvem era que el programari i els formats havien de ser lliures. Després aquest programari, aquests corrents havien de ser reproduïbles en multiplataforma, o sigui, havies de poder rebre el corrent tant en Linux com en Windows com en Mac. Llavors s'hauria de difondre de forma de multicast i de forma peer-to-peer per poder comparar-los, a veure com funcionen, i llavors integrar aquests corrents en pàgines web per poder tenir un accés més còmode. Llavors, els que compleixen tots aquests requeriments són l'IceCast per el cas d'Unicast Multicast i el Peercast pel cas de peer-to-peer. I llavors utilitzaríem el Videolan com a font client d'aquests dos servidors, seria el que crearia el corrent i l'enviaria cap als servidors, i llavors també ens serviria per reproduir aquests corrents. Llavors, a l'hora d'instal·lar-lo, s'ha instal·lat tot en un Kubuntu Fetsy Found, que està en aquell ordinador, i la instal·lació del IceCast, disposem d'un paquet per instal·lar-lo, per tant no hi ha gaire complicació a l'hora d'instal·lar, s'han d'instal·lar paquets complementaris perquè tot funcioni bé, i llavors la seva configuració és mitjançant XML, on aquí podem veure un exemple on es configuren el número de clients, el número de fonts disponibles que podran haver-hi, o els tipus de les cues que s'hauran de fer, i també gestionem aquí l'accés al servidor, tant sigui de contrasenyes i tot això. L'ICES és un programa que va amb l'IceCast, que ens permet la difusió d'àudio gairebé immediata. Al igual que feia l'OGG Cap Broadcaster aquest, doncs l'ICES funciona amb l'IceCast, són dels mateixos. Per tant, vaig decidir instal·lar aquest primer perquè així poder veure si realment el servidor funcionava. Llavors el Peercast també incorpora paquets i no hi ha cap mena de complicació a l'hora d'instal·lar-lo i inclús amb Windows és un executable, o sigui que... Llavors el cas del Videolan és un cas especial perquè disposem de paquets, però el problema és que aquests paquets t'instal·len per defecte un mòdul que nosaltres necessitava per poder comunicar el Videolan amb aquests servidors. Per tant, es va haver de descarregar la font del Videolan, recompilar-la amb el mòdul Shout, que era el que ens permetia emetre cap als servidors aquests.